Perdona, Núria, al micro. Disculpeu, no havia activat el micro, ja el tinc activat, disculpeu. Molt bé. Doncs com us deia, o com he començat, en primer lloc, bon dia a tots i totes. Soc la Núria Gómez, del Departament TIC de la Cambra de Comerç de Barcelona. El nostre objectiu com a departament és apropar la tecnologia a les empreses i que d'aquesta manera es digitalitzin. Per poder aconseguir aquests objectius, hem signat un acord amb la Generalitat de Catalunya i més concretament amb el Departament de Polítiques Digitals i Administracions Públiques. Amb aquest acord hem planificat dos cicles de webinars, el camí de la digitalització i el negoci cibersegur. Avui farem l'última sessió del cicle El camí de la digitalització, dels quatre que hem fet, que teníem previstos de fer. L'objectiu és orientar-vos a l'hora de digitalitzar-vos. Us comento que podeu trobar tots els webinars que hem fet dintre del nostre canal de YouTube de la Cambra de Comerç de Barcelona. Durant aquestes sessions hem intentat donar resposta a temes, a preguntes que us fèieu, com què és la digitalització, com la puc aplicar a la meva empresa, per on començo, etc. Esperem que hagi estat del vostre interès i que realment us hagi ajudat a iniciar i consolidar la transformació digital de les vostres empreses. Per qualsevol dubte que podeu tenir, podeu consultar la nostra pàgina web, cambradigital.com, que és la web tecnològica de la Cambra, o bé dirigir-vos directament a la Cambra de Comerç de Barcelona i intentarem donar-vos resposta als vostres dubtes. Molt bé, doncs, per part meva, donar les gràcies per la vostra participació i per alguns de vosaltres, que és la quarta sessió que participeu, i també al Departament de Polítiques Digitals i Administracions Públiques de la Generalitat, que ha fet possible aquestes sessions. Esperem comptar amb vosaltres en d'altres webinars, d'altres temes que podem fer i que puguin ser del vostre interès. Per part meva, res més, reitero el meu agraïment. I ara dono pas al Diego Presa de Vodafone, que han estat els experts que durant totes aquestes sessions ens han acompanyat i han aportat el seu expertís. Diego, bon dia, endavant, sisplau. Pues muchas gracias, Núria. Bueno, agradeceros a la Cambra de Comerç y a la Generalitat la oportunidad que nos dais de poder tener estas sesiones con todos vosotros, ¿vale? Bueno, como ha dicho Núria, yo soy el responsable comercial de Vodafone para Cataluña y Aragón y me acompañan Sergi Maranillo y Xavi Rico. Hoy la ponencia la hará Xavi Rico. Ellos dos tienen la función dentro de nuestra empresa de informar a toda nuestra fuerza comercial para que ayuden a todas las empresas a la digitalización. Por eso ellos mismos os harán la ponencia porque son las personas que viven el día a día y que conocen mucho de lo que os ocurre a todos y cada uno de vosotros en vuestros negocios. Lo que os diría es lo mismo que he comentado en las sesiones anteriores, que nos gustaría que fuese una sesión participativa. La sesión de hoy es de una hora y por lo tanto yo no me voy a alargar muchísimo en la introducción. Rápidamente doy paso a Xavi. Nosotros hemos visto con vosotros, el primer paso era pues qué posicionamiento tenemos que tener en Internet, la importancia de una web, posicionamiento SEO y demás. El segundo día vimos ejemplos de herramientas que nosotros entendemos que pueden ayudar a la digitalización de las empresas. El tercer día, que fue este miércoles pasado, tuvimos una sesión de seguridad, que yo creo que es un básico hoy en día para todos y cada uno de los, no solo de las empresas, sino los usuarios particulares. Y hoy, por último, ya tenemos la última sesión que tenemos con todos vosotros, que es la productividad. Aquí veremos ejemplos que Xavi os va a mostrar donde pues, queremos enseñaros la importancia de herramientas que hay que os pueden mejorar no solo la productividad de vuestro negocio, sino también de vuestros empleados. Y dicho esto, pues doy paso a Xavi y queremos comenzar con un vídeo que creo que resume muy bien lo que nosotros hoy en día entendemos por productividad. Y a partir de aquí, Xavi, nos vemos en la parte final, en el turno de preguntas y haremos unas conclusiones de todo lo que hemos visto en estas sesiones. Muchísimas gracias a todos. Xavi, andaban. Perfecto. Vamos a compartir y os ponemos este primer vídeo.
¿Lo estáis viendo ya? Sí, sí, ya os veo. Sí. Vale. Pues avancem. Este es Luis, dueño de una empresa de software. Hace unos años emprendió la aventura con dos amigos y ahora tiene más de 30 empleados. Aquí le vemos desarrollando una aplicación innovadora para una compañía turística. Aquí ampliando un año de mantenimiento a un cliente y lanzando un proyecto en China. El éxito de Luis es que ha aprendido a aprovechar las oportunidades trabajando desde donde lo necesite, gracias a Vodafone Infinity Workplace. Esta solución modular es capaz de potenciar el puesto de trabajo digital de formas inimaginables, ayudando a ser más productivo, creativo y colaborativo entre empleados y colaboradores externos. Ofrece servicios para cualquier tipo de puesto de trabajo, herramientas de colaboración en la nube, antivirus, copia de seguridad y gestión de dispositivos, y un soporte profesional 24/7. Además, esta solución pone a su servicio todo tipo de dispositivos para las diferentes necesidades de los trabajadores. Móvil, tablet y ordenador. Con un móvil conectado a un monitor y un teclado, pueden tener su propio puesto de trabajo en cualquier lugar. Con Vodafone Infinity Workplace, la empresa de Luis cada vez es más eficiente, gracias a la red de Vodafone, que facilita plantear un teletrabajo permanente para mayor comodidad del empleado, favoreciendo la retención del talento, y al soporte especializado e integral en dispositivos y herramientas para mayor tranquilidad de la compañía. Vodafone Infinity Workplace ha sido el mejor descubrimiento de Luis. Un impulso para su empresa y una nueva forma de trabajar para todos sus empleados. Este es... Molt bé. Pues després d'aquest vídeo, que al final el que ens vol dir és que podem treballar des d'on vulguem i amb totes les eines necessàries per poder fer-ho de la mateixa manera que si estiguessin a l'empresa, pues comencem una miqueta el que volem parlar avui, que és precisament no és totes les eines digitals que ens permeten millorar la nostra productivitat, sinó que parlarem d'algunes que bàsicament seran el lloc de treball i les eines col·laboratives que n'hi ha actualment, amb alguns exemples. I primer de tot, el que hem de tindre clar és el que us ficàvem aquí. Nosaltres, com a Vodafone, entenem que n'hi ha una nova realitat a l'entorn de treball, no només per la Covid, sinó que de la manera de treballar que va evolucionant cap a, sobretot, una distribució geogràfica, poder treballar des d'on vulguem i amb les mateixes eines i la mateixa seguretat. Jo aquí, per exemple, us ficaria un exemple. Durant la pandèmia, una excompanya que lamentablement l'ha fitxat a una companyia que és competència nostra, li va enganxar a l'AIA i ha fet tot des de l'AIA. L'han contractat des de l'AIA aquí a Barcelona. Treballa per Barcelona, no treballa per Holanda. I continua allà treballant sense cap tipus de problema, com si estigués aquí físicament. Únicament que no pot anar a veure en aquest cas els distribuïdors, però bueno, ho fan per videoconferència. També que tingueu en compte que n'hi ha un nou model de col·laboració. Avui en dia, en totes les feines, el 80% de la nostra feina és col·laborar. Des de la meva pròpia, que estic en constant contacte, per exemple, amb el Sergi, amb el Diego, que estan avui aquí, però amb els departaments d'enginyeria, amb els de facturació, estem constantment col·laborant, amb la qual cosa necessitem eines que ens permetin fer-ho de la manera bastant més àgil. I en quant a productivitat, jo crec que hauríem de deixar de treballar, com fins fa poc temps, enviant-nos a correus, perquè ja no és una opció. Al final, si n'hi ha un grup de treball, aquest grup de treball pot estar a qualsevol lloc i treballar sobre una mateixa eina. Treballar sobre un document, que estiguin treballant tots al mateix moment sobre el document, i ens permet ser molt més àgils i molt més ràpids. I després el tema de la seguretat, superimportant. És un repte el que puguis treballar des de qualsevol lloc, perquè efectivament dintre de la teva empresa físicament doncs tindràs la teva xarxa de dades, tindràs eines de seguretat, tindràs antivirus, i ara què succeeix? Perquè els meus empleats se'n van a casa. Se'n van a casa o estan amb un client o estan amb un proveïdor i necessito que puguin accedir a la mateixa informació però d'una manera segura. Aquí n'hi ha una part molt important i a més les pimes precisament ara és quan estan rebent més atacs de hackers.
a part de la seguretat, aquí us afegia el tema d'incompliment de la llei de protecció de dades per un tema de, per exemple, llicències d'ofimàtica, que avui en dia pues, encara a pimes i microprimes i autònoms pues, no són legals i al final estem incomplint la protecció de dades. I llavors, d'aquesta part de la nova realitat de l'entorn de treball, us ficava alguns exemples. Per què ens hem de digitalitzar? Aquest és un estudi que ha fet McKinsey Digital Global Survey, que al final el que ens diu és que està succeint amb les empreses actualment. Teniu la part de qui d'una manera ràpida s'ha digitalitzat, tant els seus ingressos com el seu EBITDA ha pujat, i per contra, la gent que no ha fet res, no s'ha digitalitzat, aquests ingressos i EBITDA ha disminuït bastant. Al final, coneixem i entenem que digitalitzar-se té un cost, però el que us volia transmetre aquí, no fer-ho dona lloc a pèrdues en mig o llarg termini. També algun exemple, què ha succeït amb la pandèmia? Fixeu-vos que aquí es comparen 6 setmanes amb les dades del 15 d'abril, que ja estava en pandèmia. El creixement de les ventes a nivell mundial, via internet, em refereixo, com han pujat amb mobiliari, equipament esportiu, amb supermercats, cosmètics, etc. Què ha baixat? Pues, evidentment el turisme, perquè no podíem fer-ho. Ha baixat temes de luxe, joieria, rellotges. Les telecomunicacions també han baixat, tot i que després de la situació del Covid i del confinament especialment, al sortir-ne, l'increment ha sigut brutal de creixement en ventes amb les telcos, perquè ens hem adonat compte que necessitem eines per poder treballar en qualsevol lloc. Tindre la disponibilitat de poder continuar treballant, simplement poder continuar treballant. I un tema també que és molt important, que fèiem referència també abans, és el tema de la seguretat. Al final, el 30% d'empleats reciben un mail malicioso. Això és així. Una part els obre i després, bueno, això és la cunyeta de que diu que ell no ha sigut. Si tinguéssim la seguretat tant a la meva empresa com el que diem perimetral, és a dir, de qualsevol dispositiu que pugui accedir a l'empresa, això podria no succeir. Per tant, com millorem la productivitat de la PIME? Com us deia, n'hi ha moltes maneres, n'hi ha eines, n'hi ha formes de treballar, i avui ens hem volgut centrar en dues. La primera és que hem de fer un lloc de treball digital. I amb això què volem dir? Volem dir que ens hem d'oblidar o hem d'anar una mica més enllà del PC, és a dir, la típica situació d'un perfil que sigui administratiu o de comptabilitat o telemàrqueting, que tenim tots al cap, que té la seva taula, el seu PC, el seu dispositiu mòbil o telèfon fixa, això ha d'evolucionar, perquè ens ha de permetre, primer, treballar sobre qualsevol element, qualsevol dispositiu, pot ser aquest portàtil, pot ser una tablet, pot ser un mòbil, que al final un mòbil li afegeixes una pantalla i un teclat i és un ordinador. Avui en dia hi ha mòbils molt més potents que els ordinadors i així ho veureu amb els preus dels iPhones i d'altres dispositius que valen el doble d'un portàtil més o menys normal. Després, en quant a lloc de treball digital, personalitzable és el concepte de que no tots els llocs de treball són iguals. En una empresa pots tindre comercials, pots tindre gent que gestiona el magatzem, pots tenir gent, el que us deia abans, d'administració, gent de comptabilitat, gent de telemàrqueting, i necessiten eines o dispositius diferents cadascú d'ells. La part de fiable és el tema que us comentava abans de la seguretat, és a dir, jo necessito saber que estan treballant o on estiguin treballant, però d'una manera segura. Imagineu que no ho tinc així i des d'un terminal, un dispositiu d'un empleat meu o fins i tot d'un client. Enviant-me informació, em passa un virus o entra un hacker a través d'una connexió que n'hi ha del meu client o del meu comercial, per exemple, fins a casa meva i entra la meva VPN i ja tinc ficat un possible ciberatac. I després, molt important en aquest cas, també tot el suport, que sigui totalment fiable. Amb això em refereixo. Imagino que molts de vosaltres teniu pues, un informàtic intern a l'empresa, si no el teniu, teniu un extern que us ajuda pues, a configurar una licència, a gestionar bases de dades, o n'hi ha molts que tenim un amic que és el, i perdoneu l'expressió, el friqui de la informàtica,
que és el que us compra els PCs, després et fica les llicències d'ofimàtica d'una manera que potser no són llicències legals, etcètera, etcètera. Amb la situació que ens ha passat ara, imagineu-vos que teniu 15 empleats i als empleats se'ls espatlla el PC o se'ls desconfigura una llicència d'Office, per exemple. Aquest informàtic no pot anar casa per casa a fer una gestió, i si succeeix a la mateixa vegada amb dos o tres usuaris, doncs, evidentment aquí he perdut temps i és temps que el meu empleat no està treballant. Amb això el que volem dir és que necessitem un punt únic d'entrada per a incidències que puguin haver-hi amb els nostres usuaris i que sigui un servei a l'usuari. Amb això us recomanem que siguin empreses externes on tinguin personal suficient per solucionar tots aquests temes. I aquesta serà la primera part de la presentació. I la segona, l'entorn col·laboratiu, que en aquest cas el que hem volgut parlar és de les dues més importants que coneixeu ja, Office 365 i el G Suite de Google. Al final, després avançarem una miqueta més en detall, però que ens permeten aquest 80% del temps que dediquem a col·laborar, fer-ho amb tots els aspectes, amb la creació de documents, amb videoconferències, amb els meus clients, proveïdors, empleats, amb la xerrada que estem fent avui mateix, amb presentar un producte, amb qualsevol tipus de necessitat que tinguem a l'empresa. Respecte al lloc de treball digital, jo abans de començar crec que seria important que tinguéssim en compte quines preguntes ens hem de fer, no? Jo ara penso com si tingués una petita empresa i hòstia, però diria, hòstia, més que dir-ho, us ho ensenyo. Tenen els meus empleats les eines necessàries per treballar? Si a l'oficina tenen un PC i tenen un telèfon fixe, etcètera, etcètera. I us ficava darrere per teletreballar perquè aquell PC fixe, sí, poden agafar-lo i endur-se a la casa, però primer no tindrà la seguretat que tenim a l'empresa i no estem preparats. Segon, no és un portàtil, no és tan còmode d'endur-te'l. I potser tenim un telèfon fixe de tota la vida on haig de desendollar el cable i no em serveix portar-me aquell número de telèfon a casa meva i endollar-lo al PTR del telèfon. Per exemple, una bona solució és un telèfon de sobretaula perquè vagi amb una SIM de mòbil, el qual l'agafes i més igual està al despatx que no a casa meva. I el número que trucaran és el de l'empresa i jo l'atendré des d'on estigui. També és molt important com accedir, com treballo si no estic a la meva empresa, no estic dintre de la seguretat de la meva xarxa. Doncs aquí hi haurien temes de connectivitats de VPN, hi haurien temes de seguretat, d'antivirus, de gestió d'aquests dispositius, que és el mateix que la segona pregunta que m'hauria de fer. Com accedeixo a les dades que necessito? Imagineu-vos en situació de pandèmia o una altra situació. No sé, la noia de comptabilitat està malalta a final de mes i ha de fer les nòmines. Pot treballar des de casa. D'una manera remota accedeix als sistemes i pot gestionar totes les gestions que hagi de fer. I també per vosaltres, com a gerents o directius, el coneixement de si realment estem treballant o no. Tu tens eines que et permeten saber si estan connectats, si no estan connectats, a on s'han connectat, els hi pots dir on es poden connectar i on no. Potser tu el veus connectat a la teva VPN i està mirant Netflix. No està ficat en un programa de gestió teu. O que et permeti controlar la dedicació també de treball. I quan es requereix empleats d'ultramobilitat, nosaltres avui en dia entenem, per exemple, el món comercial és necessari totalment. Poden estar, amb el vídeo anterior ho hem vist, o aquell gerent o aquell comercial que estan gestionant, estan fent negociacions amb gent i ho pot fer des d'un avió, des d'un tren, des d'on sigui, on tingui connectivitat per poder fer-ho. Aquí us volia fer 5 cèntims, que és una miqueta ja ho hem parlat, però ens trobem amb un model tradicional que ha anat avançant, que és el que us explicava abans. Qualsevol eina que necessitàvem gairebé era feta a mida, depeníem d'un únic proveïdor. Normalment no era una eina estàndard, amb la qual qualsevol evolució del producte, el cost era important. La mobilitat que teníem era reduïda. El tema que us comentava del PC de sobretaula, més el telèfon o una centraleta física, imagineu-vos, no la puc moure.
del meu despatx. Els dispositius realment no estaven com a dia d'avui. Tu tens una llicència de Microsoft i la pots fer servir al teu PC o al smartphone o al mòbil i és el mateix entorn. Antigament no era així. I el suport que tenies era el bàsic, doncs, d'un informàtic, d'un amic, però no n'hi havia un professionalitzat que es dediqués únicament a fer suport. Per sort vam evolucionar i comencem a tenir serveis que ens dona el proveïdor des del principi fins al final de la posta en marxa, tant de venda de hardware, venda de llicències de col·laboració, implantació d'aquestes llicències, és a dir, jo t'ho deixo tot preparat. Agafo un portàtil, li fico totes les eines que tu necessites, afegim la connectivitat i ja pots treballar. Col·laborem al núvol, superimportant. La meva informació no es perdrà. Puc treballar al local i se m'està volcant tota la informació al núvol i, evidentment, amb seguretat, com vam veure, per exemple, aquest dimecres passat amb el tema de seguretat. La gestió dels dispositius MDM, al final això que et permet donar accés, a part de localitzar-los, donar de baixa i d'alta d'una manera segura, donar accés a eines d'una manera proactiva que decideixes tu en funció de les necessitats de que aquell dispositiu, d'aquell usuari necessita. Importantíssim també el tema de la seguretat, el que us deia abans, podem tindre una empresa on els comercials estan constantment al carrer, estan amb un smartphone fent comandes, aquell dispositiu ha de tindre la mateixa seguretat que tinc jo a casa meva, a la meva xarxa, perquè poden entrar a través d'aquest dispositiu a la xarxa. I bueno, teníem un telèfon d'atenció a l'usuari final en quant al manteniment, amb incidències, el que es deia el típic cau, que era l'informàtic, que hi havia les empreses, que deia, pues no em valen persona, no puc entrar a Google, no puc accedir a Microsoft, i bueno, ens donaven certa atenció. I ara passem a un model de lloc de treball que és totalment, sobretot, no té lloc físic de treball, on necessitem una connectivitat molt potenta per poder fer aquesta tasca de treballar des d'on sigui. Ultramobilitat, no només referida a que puguis fer-ho des d'on vulguis, sinó en qualsevol dispositiu. I també el que dèiem abans, que hem de tindre clar que ha de ser algo flexible. No tots els empleats o no tots els usuaris tenen que tenir les mateixes eines que tota la companyia. I aquí, per entrar una miqueta com a resum, a l'hora de que vosaltres decidiu què faig o quin tipus de perfil o quin tipus de lloc de treball haig d'adequar a cadascun dels meus empleats, jo crec que n'hi ha 5 coses bàsiques. Primera és la part que teniu a l'esquerra, la de dalt és quin dispositiu utilitza. A lo millor una persona de magatzem necessita una tablet i perquè aquella tablet controla l'estoc i amb la seva connectivitat envia les dades i ja està. Tenim un altre perfil que necessitarà la tablet, portàtil, mòbil. O sigui, primer hem de decidir quin terminal o quin dispositiu necessita. Segon, si ha de treballar o no al núvol. Ja, n'hi hauran puestos de feina que potser no han de treballar al núvol, per exemple. Una companyia de neteja. Pues les dones, homes que van a netejar, que necessiten donar-li un xec quan han acabat, pues potser aquesta informació no necessito que estigui al núvol. Potser no necessita eines de col·laboració aquest empleat. L'altra part, evidentment, és la connectivitat. N'hi haurà, jo veig, per exemple, un perfil d'un comercial, un gerent, que necessita moltes dades perquè treballarà constantment amb aquesta necessitat de connectivitat. I n'hi haurà usuaris que no necessitaran, perquè la informació que transmeten, aquest exemple anterior que us deia, la dona de neteja, aquest xec que fa de, no sé, habitació límpia, per exemple, en un hotel, no ocupa res, no necessita una gran quantitat de dades per poder gestionar la seva feina. L'altra part, insisteixo, crec que ja ho he dit dues vegades, la seguretat d'aquests dispositius, si la necessito o no, evidentment la necessita si al final va a parar els teus sistemes de gestió, CRM, ERPs o entre la teva xarxa. I per últim, el tema d'aquest suport de 24x7 o 8x5, el que necessiteu en funció de les vostres hores de dedicació a la feina. I aquí això és un suggeriment que fem des de Vodafone. Nosaltres hem definit 4 perfils
que entenem que es poden ajustar i poden haver-hi, evidentment, molts més en funció del tipus de tipologia d'empresa que sigueu. Parlàvem del Premium, que al final doncs, pot treballar amb un smartphone, i el que us comentava, un monitor i un teclat, i pot ser el gerent, que quan està al despatx arriba, connecta el seu smartphone, se'n va a casa, ho connecta amb una altra pantalla i un altre teclat, i pot continuar, perquè continua sent un PC. El perfil business, més un perfil comercial, doncs ja necessita ja d'un portàtil i smartphone en teníem. El perfil de hard worker, que al final, aquí, per exemple, podem pensar en un magatzem, que us deia abans, controlar l'estoc, doncs un smartphone, i a més que siguin dispositius que es diuen ruboritzats, és a dir, amb seguretat, que poden rebre cops, poden tindre caigudes, etc. I també el perfil d'oficina, on canviem aquell PC de sobretaula, una torre, una semitorre, per un portàtil que es pugui endur a treballar on vulgui, i pot ser un telèfon fixe, però un telèfon fixe amb una SIM dintre que et permeti una mobilitat total. I aquests són alguns exemples, però per definir-ho vosaltres, la composició per nosaltres és escollir quin dispositiu vol o quin dispositiu necessita per realitzar la seva tasca, més el que us deia, connectivitat. N'hi haurà gent que necessita dades infinites, n'hi ha molts operadors que ho estem oferint actualment, n'hi ha usuaris que necessitaran un giga. D'alguna manera, si al final per una tarifa de dades limitades de pagar 20 euros i per una d'un giga has de pagar 5, o si tinc amb l'exemple de l'empresa de neteja 10 dones de la neteja, doncs necessitaran un giga cadascuna, i potser el gerent o la persona que gestioni aquest grup de persones necessiten dades limitades. S'ha de fer a mida a cada lloc de treball. D'altra banda, què necessito? Sobretot seguretat. Com treballo en remot, treballo des de qualsevol lloc, necessito tindre un antivirus igual que tinc dintre de la meva empresa. Dintre els dispositius de l'empresa físicament i els que estan fora, aquests smartphones, aquests portàtils, aquestes tablets. I com estan ara en mobilitat, l'eina que parlàvem abans de MDM, que et permet gestionar tots aquests dispositius, a l'ús d'alta, de baixa, permetre accessos o no permetre accessos. I, evidentment, amb això tenim les eines per poder treballar, però necessitem les eines. Quines són les concretes que necessito? I el que us dèiem, que parlarem més endavant, és la part de Microsoft 365 i Google. A partir d'aquí, què més? El que necessiteu. Alguns tindreu programes específics del vostre sector. No sé, penso en farmàcies. Pues tenen que tindre una eina que és per les receptes digitals. Penso en qualsevol tipus de sistema que utilitzeu vosaltres, que s'ha d'afegir a aquests dispositius. I ara us deixo un vídeo que no sé si té ganes. Aquest és un bon exemple. Jo, per exemple, i ha sigut errada meva, m'he connectat a la... A veure si em deixa. Ara sí. El rumbo digital del mercado y la creciente competencia exigen a las empresas cambios profundos, tanto en sus modelos de negocio como en la forma de trabajar. A menudo la inercia del trabajo no permite plantearse si existe una forma mejor de hacer las cosas. Y sí, existe. Se trata de un nuevo concepto de puesto de trabajo, centrado en el usuario, su eficiencia y la mejor experiencia. Vodafone Infinity Workplace. Esta realidad hace que el empleado sea mucho más autónomo en cualquier entorno. Desde su nuevo puesto, puede acceder de forma segura y con ancho de banda garantizado a herramientas de colaboración y aplicaciones corporativas en movilidad, sin abandonar la red de la empresa. Esto facilita el trabajo del departamento de IT, que puede gestionar a todos sus usuarios y dispositivos de manera sencilla y agrupar las políticas de seguridad de forma homogénea y con la mayor garantía. Además, los empleados contarán con un servicio de soporte de máximo nivel que gestionará el correcto funcionamiento de dispositivos, comunicaciones y aplicaciones. La tecnología nos permite construir un nuevo escenario. Gracias a la mejor conectividad, los dispositivos de acceso más avanzados y aplicaciones de colaboración y corporativas en la nube, los empleados podrán desarrollar su actividad en cualquier lugar como si se encontraran en la oficina y dotar a la organización de mayor dinamismo y agilidad. Esta es la evolución del puesto de trabajo. Más flexible,
ágil y productivo para todos los empleados y mucho más seguro y eficiente para la empresa. Vodafone Infinity Workplace, una nueva forma de trabajar que impulsa el futuro de las organizaciones. Bueno, al final és, era un resum de lo que havíem parlat, totes les eines que et permeten treballar des d'on tu vulguis. I deixant ja el lloc de treball digital, una part d'ell fora, comencem amb la part d'entorn col·laboratiu. Què són? Eines que ens ajuden a millorar productivitat. Pues, per què? Bueno, perquè et permet treballar conjuntament diverses persones alhora amb una mateixa eina, des de qualsevol lloc i des de qualsevol dispositiu, no necessàriament haig d'estar físicament. Doncs per exemple, jo ara mateix, amb els companys que tinc aquí, en Diego i en Sergi, nosaltres tenim reunions cada setmana unes quantes i no estem en la mateixa sala. I compartim informació i aquesta presentació la vam fer els tres alhora sense tindre que enviar-nos mails amunt i avall, jo ficaria això, jo ficaria l'altre. Et permet fer-ho en qualsevol moment i des de qualsevol dispositiu. Ahir teníem una reunió per preparar-ho i jo estava al cotxe i estava tenint la reunió al cotxe, que això no s'hauria de fer, no hauríem de tindre les reunions al cotxe, que no ens distregui, però vaig parar, vaig parar en un cantó de l'autopista. També totes aquestes eines que ens han d'ajudar a ser més productius, siguis on siguis. Pues mira, ahir a l'autopista, a l'AP7, vaig ser productiu. Bueno, espero que ho siguessin perquè aquesta presentació us serveixi d'algú. La possibilitat d'emmagatzemar tot el núvol. Oblidem-nos allà de tindre tota la informació al disc dur. I si la voleu tindre al vostre disc dur, del vostre PC o als servidors que teniu a casa vostra, tingueu-la també al núvol. Això és molt important. Si està el teu PC, se't pot trencar. El disc dur o espatllar-se. Els teus servidors poden tallar la llum de l'edifici i quedar-te sense energia i no tindre cap accés. Si les tinc als núvols, sempre les tindré. En qualsevol moment. Actualitzat amb les últimes versions dels aplicatius. Una part és el que us deia al principi, que són llicències que ja són legals, que compleixen la protecció de dades i com paguem per ús, que no és en gasto com antigament. 600 euros en comprar-me Windows. No, pago per ús. Què pago? Pues, 15 euros al mes, 15 euros al mes. Però sé que si surt una nova versió, una actualització de seguretat, me l'estaran actualitzant constantment. Permet, evidentment, fer reunions en línia amb clients, amb proveïdors, amb companys, etc. Mantenir totes les dades dels clients i dels proveïdors protegides. Al final, jo quan li passo, per exemple, si fico un backup al núvol de Microsoft, que és Azure, doncs té les seves eines de seguretat perquè no pugui accedir ningú i contra ciberatacs i totalment encriptades. I que al final et permet el que us comento a continuació, que és defensar el pla del ciberatac. És a dir, tinc darrere, jo m'haig de dedicar a vendre o al vostre negoci, al que sigui, o a donar serveis, o a vendre pomes o sabates, o a vendre telecomunicacions com fem nosaltres, perquè és el que em dona ingressos. I oblidar-me amb un partner, normalment un partner extern, que n'hi ha molts dintre del mercat, que es carregui de tota la part d'aquest entorn col·laboratiu i lloc de treball digital. És a dir, algú que estigui pendent del suport als meus usuaris, algú que em faciliti els dispositius, algú que em faciliti les llicències, me les actualitzi, me les instal·li, em pugui fer una petita formació i jo dedicar-me al meu negoci. Quin és el meu negoci? Vendre sabates? Pues jo he de vendre sabates. I això ens ajudarà també a vendre més sabates, segurament. Tenim més en contacte i d'una manera molt més àgil i ràpida amb els proveïdors, amb magatzem, amb la gent, amb els proveïdors de la pell, de les sabates, etc. I en quant a aquests, el que us comentava, al final, aquestes eines de col·laboració, per mi, són les dues més potents, i suite de Google i Microsoft 365, i què fan? Per mi, el més important és que poden estar a qualsevol dispositiu. Amb la qual cosa, jo ho tinc al meu smartphone, ho tinc aquí al portàtil com tinc ara mateix i ho tinc a la tablet. Puc treballar des de qualsevol d'ells i comparteixen la mateixa informació de manera segura. Aquests repositoris comuns que n'hi ha per tota la companyia, que emmagatzema i
et dona la part de coautoria, és a dir, si s'ha modificat un document, vosaltres com a diguéssim, mànager o qui controla la gestió de l'eina, podeu saber què ha sigut, quan ha sigut, què ha modificat, etc. Permeten les reunions en línia, en xats, compartint en temps real tot el tema de dispositius, de documents, d'informació, bases de dades, temes d'ofimàtica. I, clar, permet tot el control de la identitat i protecció de la informació. Vosaltres teniu una consola on permetreu a cada usuari vostre que accedeixi a un punt o a un altre. Teniu la possibilitat de dir, oi, doncs, el senyor de comptabilitat no pot accedir a la part comercial o el comercial no pot accedir a la part que estem compartint de les nòmines dels empleats amb la persona de comptabilitat. Això ho definireu vosaltres en cada un dels casos. I per no allargar-me gaire més, però detallar-vos una miqueta què fa cada producte. Al final són productes molt semblants i que ens permeten... Jo crec que la frase és adient, no? Mantenir el negoci connectat amb clients i empleats. I poder faltar una part que seria i d'una manera segura, totalment segura. Per exemple, el tema de G Suite, què ens permet? Tenim totes les eines per crear i realitzar projectes, tot el que seria la part d'ofimàtica, per exemple. Amb connectar, gestió del meu negoci des d'on vulgui. Tinc el meu Gmail, que a més és un Gmail que és corporatiu, que no és xavirico@gmail.com, i això seria una llicència gratuïta que no dona imatge i que al final tampoc tens capacitat d'emmagatzematge. Tens el teu calendari per compartir amb els teus empleats, organitzar reunions, etc. Hangouts per poder fer vídeos. I després també tens tota la part del control i l'accés, que és molt important. Tot l'emmagatzematge de la informació i sobretot què permeto i què no permeto gestionar dels meus usuaris i dels seus dispositius. Puc entrar aquí, puc no entrar aquí, puc decidir qui li permeto d'una manera puntual aquell comercial que us deia que no pot accedir a veure la part de les nòmines, doncs un moment puntual jo li puc permetre accedir perquè ha de mirar la seva nòmina. Doncs, tot això ho puc anar fent. I d'altra banda, Microsoft, que al final són eines semblants, doncs té Teams, que et permet fer les videoconferències amb qualsevol client, proveïdor, companys, etc. Té la part de l'Outlook, la coneixeu més coneguda, són correus professionals amb un domini del teu negoci i amb una capacitat important per cada bústia. S'ha fet entrar a neta i sense publicitat, al final Microsoft té unes normes, unes regles que ell mateix t'està evitant que t'entri correu brossa, per entendre's. Té el SharePoint, que és el que permet compartir tots els arxius internament i amb usuaris externs, amb una capacitat, en aquest cas, d'un gigabyte d'emmagatzematge per usuari. I a l'Office, que són la part més coneguda d'Ofimàtica, que la pots veure online, la pots tindre al teu PC, al disc del teu portàtil, i pots utilitzar igualment des del mòbil. Al final, és el que et deia, independentment del dispositiu que jo tingui, tinc la mateixa eina, tant amb el portàtil, amb la meva tablet o amb el meu mòbil. I a partir d'aquí, ara us ficaran una petita enquesta des de la cambra, que es contesta en un minut i sobretot hem guardat bastant més temps del que és la presentació perquè vulgueu fer les preguntes que vulgueu i us puguem ajudar amb el que sigui possible. Sergi, tenim preguntes? Sí, n'hi ha un parell de preguntes. Xavi, algunes les que han anat arribant eren cosetes de gestió i algun dubte petit que ells han anat contestant jo mateix i queden dues preguntes que em semblen interessants. Vale? La primera diu, hem parlat d'un entorn col·laboratiu
Vale? Però hi ha una forma senzilla d'agilitzar processos productius? I més enllà de posar l'exemple que has posat, Xavi, de la senyora de la neteja que podia fer doncs, algun tipus de tasca amb el seu mòbil, doncs, per exemple, en entorns de tècnics de manteniments o de persones que van a fer auditories i tal, hi ha solucions que ens permetin automatitzar i fer pujar a la xarxa, diguéssim, digitalitzar tot aquest tipus de tasques? Sí, tens eines que al final són apps, apps senzilletes, per exemple, hi ha una que es diu Works, que està precisament i especialment dissenyada per la pregunta que feia, que tu, com a usuari principal, et permet assignar tasques als teus usuaris i, sobretot, no només assignar-les, ells les reben i, si no, fer el seguiment d'aquesta tasca. Sí, sí, n'hi ha diverses apps, però si voleu mirar alguna, aquesta de Works. Vale. Inclús podrien arribar a fer informes i tal directament? Poden, sí, poden arribar a fer informes. Poden arribar a ubicar aquell usuari. Poden fer hora d'entrada, hora d'inici i hora de final de la feina. Poden fer moltes gestions amb aquest aplicatiu. I és una app, no necessites grans inversions amb implantació de llicències, etc. És bastant senzilleta. Molt bé. Per altra banda, tenim una altra pregunta que diu respecte al lloc de treball digital, vale, que ho has estat explicant, la idea del servei és molt completa, vale? Però podries posar algun exemple pràctic de suport a l'usuari? O sigui, com us tindria que manegar l'usuari amb això? Perquè al final no té gestions. Vale. L'usuari, bueno, una miqueta ho explicava abans. Estem molt acostumats a que hi hagi un informàtic a l'empresa o un informàtic extern que ens ajudi, però quan estem a l'empresa, si està allà físicament, és molt senzill. Ara, la solució que s'està implantant a nivell internacional és un suport a l'usuari directe, que és amb una única via, o diverses vies, em refereixo, un número de telèfon, un chat o un email com a via de contacte. I normalment el que succeeix és que, fixeu-vos, si no és un tema de purament de hardware, per exemple, que se us espatlla el portàtil, que segurament necessita una acció presencial o canviar aquest portàtil, el 95% de les incidències que tenen els usuaris poden solucionar en remot. Per tant, aquestes companyies el que fan és reben el teu mail o la teva trucada directa i contesten en 4 o 5 segons, defineixes quin és el problema que tenen i el 95% es solucionarà en remot. I si no es pot solucionar en remot, enviaran algú físicament perquè hi vagi. Penseu que al final els problemes que tenim normalment, a part de que se t'espai, se't caigui el portàtil, se'm caigui a mi la manzanilla ara aquí amb el teclat, que és físic, tot és software. I tot s'ha de fer, es pot fer bàsicament en remot. Mm-hmm. Bé. Tenim un altre dubte de la Sheila Ruiz que diu, hi ha alguna app per fer seguiment de clients i gestió de facturació? Tens diferents apps. El que hauries de mirar és dintre del teu sector, no sé a què et dediques, jo el que faria directament és buscar a internet quines són les que s'adapten més al teu tipus de negoci. Hi ha moltes genèriques, estàndards, però si és una funció molt concreta, buscaré dintre del teu segment. Mm-hmm. Però, bueno, aquí comentar que hi ha aplicacions que són CRMs directament, que són CRMs que es poden implementar, però estan basats, diguéssim, en un entorn. I després també hi ha aplicacions per facturar a clients directament, que estan, vale? Com tu dius, al mercat n'hi ha diverses, però realment, o sigui, existeixen, o sigui, que es poden buscar. Pues, tenim una altra de la Lourdes Alemany, que diu, com a eines de col·laboració, quina és més recomanable actualment i amb visió de futur? Treballar amb G Suite de Google o amb Microsoft? Ostres, aquí està. digues, Sergi, va. No, aquesta, si vols, la responc jo, encara que és allò políticament delicada, no? Però, aviam, aquí el que us comentaria més, tant un sistema com l'altre permeten fer o donen les capacitats de fer pràcticament la mateixa funció, vale? Amb solucions lleugerament diferents, però
a la fe, al resultat final pues és molt semblant, per no dir el mateix. Quina es tindria que triar? Doncs amb la que treballem més a gust, la veritat. N'hi ha empreses que treballen molt a gust amb G Suite i n'hi ha empreses que treballen molt a gust amb el Microsoft 365. Aquí ja és un tema de gust del consumidor més que una altra cosa, perquè les dues solucions són molt potents. Perdoneu, voldria fer afegir una coseta. G Suite, Google ja l'ha tret i ara es diu Workspace. Només que sapigueu que el canvi és molt recent, G Suite com a G Suite ha evolucionat cap al Workspace. Res més. Molt bé. Moltes gràcies, Núria. Una altra pregunta d'en Francesc García, que diu: quasi tot el que hem vist va orientat a pimes i a empreses grans. No teniu res pensat per ajudar a l'autònom de tota la vida? Sí, mira, al final, et soc molt sincer, tot aquest paquet que hem vist ara, que és dispositius, eines de col·laboració, etcètera, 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 seguretat, al final això no és més que una rèplica, probablement tens raó, del que tenen les grans companyies, però nosaltres ho hem paquetitzat, que podem fer el mateix per un únic usuari. Tu, com a autònom, per què no has de tindre la seguretat? Per què no has de tindre aquesta gestió dels teus dispositius? Està totalment adaptat. Per exemple, el producte que hem vist de Vodafone Infinity Workplace pot ser des d'un usuari fins a centenars d'usuaris. En el teu cas, i amb aquest exemple, jo et podria ficar els dispositius que tu necessitis, un terminal portàtil o un smartphone, et podria donar la connectivitat que tu necessitis, et podria donar l'antivirus o la seguretat que necessitis i l'eina de col·laboració que necessitis, que no és només eina de col·laboració interna, també amb els teus proveïdors i clients. Sí, però... I soluciones de centralita virtual també, és a dir, al final que tu puedes, com tu negoci que vas tenir tu centralita virtual con una capa de seguretat, que te puedas llevar tu centralita a tu casa, perquè si oye, ha ocurrido que con la pandemia nos tenemos que ir a trabajar todos a nuestra casa, pues te llevas tu dispositivo y no tienes ningún problema y tu empresa sigue funcionando. Hay muchas soluciones y al final a cada cliente hay que hacerle su traje a medida, pero está todo paquetizado para que lo mismo que podemos vender a un cliente de un empleado, se puede vender también lo mismo a un cliente de 100 empleados, ¿vale? O sea que no hay ningún problema en esa parte. Doncs, de moment, cap pregunta més. Si n'hi ha algú que s'animi a fer alguna altra pregunta, doncs encantats de respondre. Bueno, si voleu, podem fer el tancament. Si no hi ha més preguntes, poden fer les preguntes i podem respondre un altre dia, no hi ha cap problema. Molt bé. Una cosa que aniria orientada també cap a la Núria, en aquest cas, és que han hagut un parell d'assistents que han preguntat on poden veure les gravacions d'aquestes webinars. Hola, sí, he contestat les preguntes, però en tot cas publico al chat el link el link el tenim. Ho publico a les preguntes i respostes. Ho podreu trobar dintre de la web de Cambra de Comerç de Barcelona i en concret, bueno, a YouTube, al canal de la Cambra de Comerç de Barcelona de YouTube. L'usuari express Cambra BCN. Si no, si entreu dintre de la web, veureu les nostres xarxes socials, d'acord? I només puntualitzar una petita cosa de que si a les empreses tenen alguna necessitat tecnològica que es posin en contacte amb nosaltres, ja que nosaltres en aquests moments estem portant a terme plans de digitalització per ajudar les empreses a veure quina tecnologia és la més adequada per implantar, per on comencen. Estem fent aquests plans de digitalització que són gratuïts. Si teniu més informació, us adreceu a la cambra i cap problema. Perdoneu, i moltes gràcies. Endavant. Muy bien. Oye, pues si os parece, para cerrar el ciclo de las cuatro sesiones que hemos tenido, hemos podido compartir con vosotros. Alguno de vosotros habrá estado en las cuatro sesiones con nosotros, otros no, se habrán incorporado en aquellas que hayan podido, pero como ha comentado Núria, van a estar colgados las sesiones y por lo tanto las podéis ver a través de la web. Deciros... desde Vodafone, ¿cuáles son nuestras conclusiones? ¿Vale? Yo el primer punto diría que el mejor momento es ahora.
yo creo que la mayor parte de los miedos pues son infundados y hay que perder el miedo a que realmente nuestras empresas, nuestros negocios necesitan digitalizarse. Yo creo que también hemos visto, el segundo punto sería que la barrera de entrada ya no es el coste ni los conocimientos, porque hay servicios especializados al alcance de cualquier negocio. Ahora preguntabais en concreto con alguna una pregunta, al final esto lo más fácil es que a un experto le cuentes realmente qué es lo que necesita y te dirá, oye, pues mira, para tu negocio la mejor solución, si alguien estaba hablando, alguien, una de las preguntas era para temas de facturación, ¿no? Pues Sergio ha contestado muy bien diciendo, oye, hay CRMs que te pueden cubrir todo tu espectro, pero igual resulta que tú ya la parte de gestión de clientes la gestiones de una determinada manera y hay herramientas como pueda ser una app como el billing que te permita gestionar la facturación con tus clientes. Es decir, hay muchísimas herramientas, lo único que es evidente que hay que entender vuestro negocio para recomendaros cuál es la mejor. El tercer punto, yo os diría que la digitalización permite acelerar nuevas oportunidades y esto yo creo que a la vista está, lo hemos visto también con muchísimos ejemplos, cómo empresas han tenido que reinventarse pues para dar salida a sus negocios y porque la situación ha cambiado. El cuarto punto que para mí es muy, muy importante es deciros que no estáis solos en esto. Es decir, esto que vosotros estáis viviendo lo hemos vivido nosotros y lo estamos viviendo cada día, ¿no? Yo al final lo que os diría es, vosotros tenéis que ser expertos en vuestro negocio y dejaros asesorar por los expertos. Al final hay mucha gente en el mercado o algún player que otro que os puede asesorar en todo lo que necesitáis dentro de vuestro negocio. Y vosotros ser bueno en lo vuestro, que es vuestro negocio. Y por último, la frase que yo creo que más me habéis oído estos días, los que habéis estado en más sesiones, es deciros que digitalizarse no es opcional. Es la única forma que tenemos de sobrevivir a la revolución digital que evidentemente la pandemia ha acelerado exponencialmente. Estas serían las conclusiones que nosotros desde Vodafone querríamos compartir con todos vosotros. Y antes de despedirnos, pues me gustaría agradecer, por supuesto, a la Cambra y a la Generalitat la oportunidad que nos han dado de poder estar con todos vosotros y especialmente a Nuria, a Montse y a Óscar, que nos habéis facilitado todo y ha sido todo muy fácil. Hemos trabajado muy coordinados para que las sesiones hayan ido muy bien, no haya habido ningún problema técnico y espero que os hayan servido para todo lo que, bueno, para todos los asistentes, lo que estabais esperando. Dicho esto, cualquier cosa, estamos aquí al otro lado y cualquier cosa que podáis necesitar, tenéis también nuestros datos de contacto, por lo tanto, aquí estamos. Muchísimas gracias a todos y nada, espero que haya sido de utilidad. Un saludo. Muy bien, jo només volia agrair-vos a tots vosaltres, a Vodafone, per aquestes presentacions que crec que han estat molt d'interès i a la Generalitat per poder-ho fer possible. I per part meva, moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, Xavier. Diego, Sergi, moltes gràcies. Que vagi bé. A vosaltres, que vagi bé. Adéu, un plaer.